El Tractat de Sud-àfrica se va fer en setembre del 2016 i se va permetre aprovar l'entrada de cítrics de Sud-àfrica en els mercats europeus amb una plena competència en els nostres cítrics. Cal dir que amb el suport d'eurodiputats del PP i abstenció dels partits del PSOE, cosa que espero que no torni a passar. Ara, a l'octubre que ve, del 2022, es compleix un termini de 5 anys en el que se farà una revisió d'aquest tractat i davant aquesta revisió anem a donar suport al que està recolzant en aquests moments la Conselleria i volem instar al Ministeri. Per a què? Per a que se mantinguen o que almenys se treballi per a tindre les mateixes regles del joc, no sols en arancels, sinó també en matèria de sanitat vegetal. No cal que us diga, les repercussions han sigut nefastes, no cal que les explique perquè pegar-se una volteta per el Camp Valencià, per el Camp de Catarroja, és més que evident quines han sigut les repercussions. Per tant, hem de trencar en aquesta competència deslleial, que a més s'ha sumat, ha sigut agreujada també per els abusos de determinades cadenes de distribució.